hi ha determinades instal·lacions a les comissaries bastant importants. Sí, sí, un impacte econòmic important. Sí, a veure, a mi, si em permeteu, voldria fer una mica d'explicació, perquè ahir mateix vam tenir una reunió amb el secretari de Seguretat i director general, el senyor Delort, i ens va fer una mica de resum de com neix tot això de la ISO, de qui surt i de més, no?, la iniciativa. Bé, els sindicats estem molt cabrejats amb el departament i amb l'alta cúpula de comandaments del cos, perquè ens va dir el secretari de Seguretat que això és una iniciativa corporativa, no del departament. Perquè si neix realment, com ens van dir... Perdona, què vol dir una iniciativa corporativa? Que ve dels propis comandaments del cos. Ah, per tant, seria de la pròpia policia. Exacte. No dels comandaments polítics. No. I sembla ser que tot això ve perquè es decideix o es creu convenient fixar molt bé tots els paràmetres que intervenen dins d'una detenció, marcar molt bé tot el procediment de la detenció i fixar tota una sèrie de qüestions que tenen que fer els agents nou. No se'ns dona la possibilitat amb els sindicats. Primer, una explicació bastant correcta, com es va fer ahir. Sí que se'ns va fer el mes de juny una exposició de lo que era la ISO, però no se'ns va oferir en cap moment participar en l'elaboració del procés. Però més enllà del tema, la dialèctica que teniu els sindicats amb els vostres comandaments, i no cal dir amb el departament, des de la perspectiva del ciutadà que ara ens està escoltant, hi ha coses que costen d'entendre. Sí, sí, sí. És a dir, el ciutadà que ens està... Abans d'això, posem un exemple. Sí. Deixem ara, si em permeten, estar molt bé. Expliquem a la gent exactament què implicaria el tasca policial. Quan vostès ara detenen una persona, en què es diferenciarà el procés que fan ara amb el procés que faran si s'acaba aplicant aquesta directiva? Bàsicament amb un increment segurament de les tasques burocràtiques que comporta la detenció. Perquè s'haurà de recollir absolutament tot per diligència qualsevol incidència que hi hagi en referència amb el detingut. A mi em diuen que quan una persona estigui detinguda i arriba a comissaria, a partir del moment que això s'apliqui, li preguntaran si creu que ha estat ben detingut. Això va així? Sí. A veure... I què esperen? No, ho sé, això va així. La vida, diguem-ne. Nosaltres, com a forces sindicals, ahir, com explicava el company Toni, ens vam reunir amb Interior una mica in extremis. I jo penso que hi havia una cosa que tots els sindicats teníem molt clara, i era que la famosa pregunta que ha sortit als mitjans de comunicació de vol vostè procedir a denunciar el funcionari que practica la seva detenció i tal, que en aquell moment era absolutament extemporània, i jo penso que a dia d'avui penso que podem tenir certa seguretat de que per la pressió sindical això no es farà. A veure, hi ha una reunió in extremis ahir amb la conselleria. In extremis què vol dir? In extremis amb el sentit... Que estàveu amenaçant amb vagues... Amb... No. In extremis amb el sentit de que ahir ens assabentem que sembla ser que això és un projecte que era molt dilatat amb el temps, sembla ser que gairebé feia 2-3 anys que s'estava parlant d'això, i nosaltres a finals de juliol, pues ens, com explicava el company, ens convoquen a una reunió, ens venen, entre cometes, una cosa meravellosa, estupenda, per protegir sobretot l'actuació professional, contactem amb Arxanxa, ens anem assabentant una mica del contingut de la ISO i veiem que és quelcom completament diferent. Dic que allò d'ahir va ser una reunió in extremis perquè jo penso que és absolutament impensable que unes mesures que tenen un impacte organitzatiu tan important per al cos policial que ningú hagi caigut amb... Resumint, tu ets parlarem, un... Parlarem amb els representants dels Mossos, que són qui ho hauran d'aplicar. Perdoneu, resumint, està, un senyor entra en una joieria, està atracant un bar en una joieria, vostès arriben, el detenen, se l'enduen a comissaria, passen les coses que han de passar. Com implica l'ISO aquest en aquesta història concreta? Què passaria? D'entrada, en el moment de la detenció, el cotxe patrulla té que passar moltíssimes més dades al company que està a sala, i el company que està a sala té que picar a l'ordinador totes i cadascuna d'aquestes dades. I no el poden detenir fins que no saben més informació, per exemple? No, se la té, però ara tu, al moment que el detenies, donaves l'afiliació, el cognom, les dades que tens normalment. Ara hauràs de donar moltes més dades. Però si no tenen bases informàtiques i no estan coordinats amb altres cossos? Aquest és un altre tema. O sigui, de moment, el departament que nosaltres sapiguem s'ha gastat aproximadament 160.000 euros amb l'adjudicació d'aquesta consultoria per crear el procediment. El que passa és que aquest certificat ISO hi ha altres policies que ja el tenen aplicat. Crec que la policia basca... L'Arxanxa ho té... I aquesta experiència com ha anat? Desastrosa. Si parles amb els agents... A l'Arxanxa nosaltres hem parlat també amb comandaments, amb sindicalistes, agents, i sembla ser que allà l'experiència ha estat desastrosa. I és una de les coses que nosaltres li vam comentar des del començament. No pots comparar l'Arxanxa amb el cos de Mossos en volum
de tensions que tenen ells i que tenim nosaltres. Efectivament. No es pot comparar. Però el procediment és el mateix, Maica. També és veritat que, pel que tinc entès, de la reunió d'ahir, Interior es va comprometre a que a partir del dia 15 començaria el procés en pràctiques, en comptes de fer a tot el territori, que seria d'una manera començar per territoris gradualment i començar per determinats territoris. Però és la prioritat que té la Cuida respecte a la seguretat. Nosaltres el que vam apuntar ja a la reunió és, miri, ja que parlem del cas del País Basc, allà es va fer de manera molt progressiva. I això és una bona pensada, ralentitzar. Vosaltres per què creieu que Interior vol aplicar la norma ISO? Pues mira, aquesta és una molt bona pregunta, perquè nosaltres ahir vam sortir de la reunió i encara no veiem la necessitat d'aplicar-la. Molt bé, però jo m'he quedat amb una conclusió que voldria que me la rectifiqués, si és que és errònia, o me la ratifiqués, si és certa. M'ha semblat entendre que el fet de tot això que s'ha dit aquests dies, que si s'aplica la norma ISO, quan una persona és detinguda, arriba a comissaria, se li pregunta, vostè vol denunciar la gent que l'ha detingut? He entès, Valentín, que vostè deia que això no serà perquè vostès van dir que no podia ser i és una concessió que s'ha fet als sindicats? En principi, sembla ser que això no es produirà. I això es va informar al col·lectiu de que seria així en les primeres informacions que es feien. Però ahir us van dir que això... No. És que la sensació que serà encara més fàcil desprestigiar els Mossos, serà més fàcil denunciar-los, i per tant el pes de la culpa estarà més sobre la policia, que és el delinqüent, no m'has contestat la pregunta. És que no em deixeu parlar. Quan jo deia que perquè creieu que el departament creieu que ho fa per netejar una mica, entre cometes, la mala imatge que heu tingut aquests últim temps? No. Diuen que no. Jo crec, la mala imatge que té. O sigui, jo crec, és la percepció que pot tenir el ciutadà, no? Pot ser? Efectivament. Jo crec que la mala imatge la té el conseller, més que la seva policia. El problema el té ell. Una qüestió que crec que és important és que ahir tots els sindicats es van posicionar. Cap sindicat està en contra de l'aplicació de la ISO de la detenció. El que estem totalment en contra és que s'apliqui ara, que hi ha una mitjana del 40% de mancança d'efectius a tot el territori, que hi ha una precarietat econòmica, que hi ha unes qüestions que nosaltres creiem que són molt més importants de solventar abans que no un procediment ISO, com és la renovació del parc mòbil del quadre, dotació de material de protecció i de treball amb els companys. S'han d'adequar les comissaries, perquè una de les coses que es farà és les visites que tenen dret els detinguts. Si no hi ha mampara de separació, estàs obligant a que hi hagi mínimament un agent de presència. És possible que s'hagi de retirar un cotxe patrulla del carrer per poder tenir la gent allà. Aleshores, ara mateix nosaltres no estem d'acord en que s'apliqui. La proposta nostra va ser 2011. S'hauran incorporat dues promocions més, s'hauran cobert la majoria de forats que sembla ara no hi ha, lògic que no i a partir d'aquí apliquem la ISO i fem-ho ben fet. Aquí queda la denúncia, veurem com evoluciona tot això els propers dies. Aquest programa, evidentment, seguirà amatents a aquesta possibilitat. Aquest programa, òbviament, també ha convidat a l'altra part, però l'altra part ha declinat la invitació. No, el que passa que tothom és molt lliure de no acceptar una invitació, no? Si no, jo tampoc, no.